Un esdeveniment que neix l'any passat, l'any 2019, de la mà d'unes ajudes del FEDER a través del Parc Natural de l'Alt Pirineu. Segueix el relleu de les altres neteges que havíem anat realitzant any rere any amb Doctor X, amb l'Associació Esportiva Pallars. És un projecte més ambiciós que pretén portar les neteges a altres rius que no només la zona comercial del Noguera Pallaresa. La primera jornada està dedicada als centres escolars perquè ja des de ben petits aprenguin que el riu està més brut del que sembla i agafin aquesta consciència de defensa del territori, de defensa de lo que és seu. És molt fàcil fer aquesta tasca amb els nens perquè ells estimen el riu, no cal enganyar-los, per tant és una cosa realment fàcil i per ells és una jornada de festa. Quins racons podem contemplar el planeta, rius, muntanyes, mars i deserts ben plans. Sota cel, un món de miracles que cal conservar. Flora i fauna natural. La terra de sempre este no llega. Sembla que mos l'han trobat. La segona jornada aquest any vam anar al Noguera de Tor, no sense dificultats, arraigades al territori i que són problemes que amb el temps s'haurien de treballar a nivell polític fins i tot perquè la gent entengui que el respecte al medi ambient comença a les capçaleres dels rius, no? I aquest any hem engegat el projecte conjuntament amb l'escola i l'institut de conscienciar els nens i adolescents sobre la importància de la neteja dels rius, ja que molts d'ells segurament en un futur proper treballaran perquè s'estan formant per fer activitats i ser tècnics al medi natural. Aquest any han quedat molt sorpresos de la quantitat de deixalles que hem arribat a recollir i això ens va molt bé perquè el jovent es conscienciï de la importància de la neteja dels rius. La terra de sempre este no llega. Sembla que mos l'han trobat. La tercera jornada és la que farem avui, que és aquesta neteja del Noguera Pallaresa, la zona, com he dit, la zona més comercial, amb moltes activitats, des de baixada en ràfting i recollida, fins a treure en vehicles, i participen els bombers de la Generalitat, que trauran també un vehicle, i després es netejaran moltes de les platges. Ens trobem aquí al Parc Natural de l'Alt Pirineu, on una de les seves principals joies són principalment els rius. Els rius com el Noguera Pallaresa i altres rius com el Cardós, el Vallavall Ferrera, el riu Santa Magdalena i molts altres són uns rius dels més ben conservats de Catalunya, però no per això estan lliures d'amenaces. I una de les seves amenaces precisament és totes les deixalles i residus que hi van a parar amb ells. Degut a que són ecosistemes molt valuosos, perquè hi tenim espècies com la llúdriga, l'almasquera, que és endèmica d'aquí dels Pirineus, doncs és molt important mantenir-los en bon estat de conservació. Bon dia a tots. Tothom ja pot anar a les barques i agafem tot el material necessari. Estem tots preparats? Jo crec que pels que som, si ens trobem aquests recursos ja està bé. Well, I don't wanna be on the mic with all these words that I think are right, and I'm a child of detail.
played the fools. Don't you think that I'd be say la vie? Easy come and easy go. I'll go high when you go low. Don't you think that I'd say la vie? And I don't wanna be out of sight. The way I look fills me with fright. You flip a coin and it's heads or tails. I call it out when I know I fail. Don't you know I lick my wounds. Play this game. Però vaig a buscar allà. Els pics. Clavem-los allà. Easy come and easy go. You go high when I go low. Don't you think that Jo crec que aquesta acció de neteja té una doble funció. Una, evidentment, protegir i respectar l'àmbit natural, molt utilitzat pels ciutadans, i per altra banda, prendre consciència a la ciutadania en general que quan anem al medi, quan anem a passejar al voltant del riu, als boscos, hem de tindre una actitud cívica de prendre tot allò que generem, que no costa gaire, el paper de plata de l'entrepà, la llauna de beure, l'ampolla de plàstic de l'aigua, tot en una bossa i prendre-ho a casa. Jo crec que és un deure de tots plegats no generar residus i molt menys embrutar el paradís que tenim a la vostra comarca.